Meu World des de València, l'aeroport Charles de Gaulle de París, ha provocat una emissió de 239,99 quilos de CO2, és el que s'anomena empremta de carboni. El consum energètic és la principal causa del canvi climàtic i sobretot a causa del transport. Els atemptats del 13 de novembre, el pitjor atac que ha patit França des de la Segona Guerra Mundial, mantenen París i la cimera del clima en estat d'emergència. Delegacions de governs, funcionaris, periodistes, científics, representants d'ONGs, d'empreses, més de 30.000 persones han passat per la cimera del clima, celebrada ací a este gran recinte de Le Bourget. Quan s'apaguen els llums i se'n vaig a tota la gent i se tanquen les portes, aplegarà el moment de la veritat, de veure si realment els acords, les bones paraules, es transformen en fets. La sensació que tens ací de que realment en el món hi ha un moviment gran que afecta moltíssima gent, que uneix moltíssima gent cap a un altre model productiu, cap a un altre model econòmic, cap a un altre model energètic, i en aquest sentit a mi em pareix que és molt bo tindre clar que quan a vegades des del govern valencià plantegem que determinades maneres de fer les coses s'han de canviar i s'han de canviar des de les arrels basant-nos en la necessitat de modificar el sistema productiu, perquè al voltant del sistema productiu i del voltant de l'econòmic és canvia en realitat el model de vida nostre, no estem anant contra el corrent, sinó que hi ha una corrent internacional molt potent que s'està d'alguna manera reflectint en esta COP21. Crec que és molt important també estar ací per tot el seguit de contactes i d'experiències que poses en comú amb gent de tot el món, del reste d'Espanya també, en relació a polítiques, iniciatives i sinergies que es poden posar en marxa per tal de participar i per tal de posar este gra de sorra en el que és este model de canvi que jo crec que és imparable. A la Torre Eiffel es va instal·lar una estació meteorològica poc després de ser inaugurada, el 1889. Les dades d'aquesta estació segur que ajudarien a confirmar com ha canviat el clima. Des de l'època preindustrial, la temperatura mitjana del planeta s'ha incrementat en 1,2 graus. 2014 ha sigut l'any més càlid des que es tenen registres i sembla que 2015 el superarà. Artistes fallers valencians han col·laborat en la construcció d'esta gran ballena blava, un símbol de com afecta el canvi climàtic als grans animals de la mar, perquè les balenes també són unes víctimes del canvi climàtic. Moltes perden la seva font d'alimentació i veuen afectades les seves rutes migratòries i la seva reproducció.